Ring, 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 ring. Hola, em dic Agatha Cristina, però els meus amics em diuen... Ah, sí. Detectiva privada especialitzada en robatoris i vigilància. Que emocionant, no? La veritat és que últimament sí que he patit alguns petits robatoris. I ets bona? Clar que sóc bona. Sóc la millor. 7 dies. Ho aconseguiràs, Ace. El meu instint de detectiva em diu que amb aquest Vincent passa alguna cosa estranya. Ja. A més, estic segura que estava a punt de robar alguna cosa quan l'he vist a la botiga. Mans en l'aire o pantalons avall!